Sí, jo, aprofitant que avui és el dia que és i jo crec que el tema ho mereix, vull fer una xicota de reflexió perquè crec que abans d'avui a molts lo de la terceria locativa mos sonava un poc a xino, no? Vull dir, qualsevol a qui li preguntes per carrer te dirà jo no sé de què me parles. Bé, sense tecnicismes i parlant clar, estem parlant dels espais que es lucren amb l'explotació sexual de les dones prostituïdes. Parlem del local, de l'habitació o l'espai que es lucra d'aquest negoci, que és l'esclavitud del segle XXI. Doncs bé, ara que sabem més o menys el que és, perquè ja vos dic, molta gent està un poc verda en aquest sentit, cal entendre que en l'anterior Codi Penal estava inclosa la terceria locativa tipificada com a delicte. En la reforma del Codi Penal per part del Partit Popular en 2015, amb el ministre de Justícia Gallardón al capdavant, es va despenalitzar i la veritat és que jo no vull fer un atac frontal al Partit Popular perquè, de fet, ara mateix jo crec que les decisions polítiques moltes voltes no superen bé el pas del temps i en aquest cas jo crec que és una molt bona notícia que tots els grups que estem així estem d'acord en aprovar això, perquè jo crec que ho aneu a votar tots a favor, estic quasi segura, però no ho sé, perquè entenc que això és un tema que no hauria de ser un tema polític, hauria de ser un tema social i que no hauria d'estar ni debatint-se en les altres esferes, no? Però bueno, per això dia que nosaltres signem o recolzem aquesta proposta perquè volem que es torni a tipificar de delicte la terceria locativa. Creiem que el govern està avançant molt en la protecció de les dones per causes de violència que s'exerceix contra nosaltres pel simple fet d'això, de ser dones. Ara mateix tenim damunt de la taula, s'ha parlat algunes voltes i trobo que en la moció també apareix, l'abolició de la prostitució, que no hem d'oblidar que és una forma de maltracte de gènere i amb la penalització donem un pas més cap a l'aprovació d'aquesta llei, no? Dins d'aquesta llei que s'incloga una altra volta en el Codi Penal. Per últim, jo crec que, per el que dia, perquè avui és el dia que és i crec que ens ve molt bé que avui n'hi hagi plenari perquè moltes voltes això s'ha quedat dissolt i bueno, ho podem explicar en les xarxes socials però no tenim la veu que tenim així, no? Nosaltres el que volem és que quede constància que reconeguem i esperem que la resta de partits del nostre país ho entenguen d'igual forma. La violència contra les dones no és violència domèstica, és violència de gènere, perquè algunes, moltes, ens maltracten a casa, inclús ens maten, a moltes també, però altres tenim por d'eixir soles o de nit perquè ens acosen al transport públic, ens poden agredir en qualsevol cantó o inclús ens poden violar en manada i aquí no passa nada. Aleshores, nosaltres creiem que la violència domèstica que s'ha fet tan famosa per part d'alguns partits a nivell estatal s'ha d'anomenar com el que és violència contra les dones, és violència masclista, és violència de gènere. I en aquesta línia estem i espero que tots els que estem així estigueu en aquesta mateixa línia que nosaltres i esperem que a nivell estatal els partits que encara no ho han vist obrin els ulls i vegin el que està passant perquè ens estan matant.